avui, el dia 7 del novembre, comencem les telenotícies de Pochinki amb un monge tocat al bolet. Sí, aquest monge ha estat denunciat diverses vegades per als seus veïns recentment. Els veïns es queixen d'un soroll, rals i estrans en el seu veïnat. Diuen que està ballant i cantant una mena de rituals satànics molt estranys. Es veu que diu que parla amb un cavall, cosa que ens té a tothom molt intrigats. Ara us deixem amb el vídeo. Què ens volíeu explicar, veïns? Estem escoltant uns sorolls molt rars i desagradables sobre una persona que està escoltant com música diabòlica. La seva música que escoltem és així. Bueno, doncs la música normal, no? I la que escoltem nosaltres és aquesta. Anda y te solté, yo te solté, al carajo te mandé. Així no podem viure, així no podem viure. Això no pot ser. Però quina mena de ritual satànic és aquest que escolta el vostre veí? No ho sé, no ho sabem, per això no us hem tocat a vosaltres, perquè intenteu investigar aquesta persona. Moltes gràcies. A la que trobeu alguna cosa diferent o estranya en el seu comportament, aviseu-nos, sisplau. Aquest és el monge que no para de fer rituals satànics i està alterant l'estat de la nostra comunitat. Molt bé. Si us sembla bé, monja, començarem a fer-li una entrevista. Sí, i tant. D'on has tret aquesta música? Aquesta música la vaig inventar jo per cantar d'una manera diferent a l'actual. I per què cantes, gregorià? Jo no canto gregorià. A mi no m'agrada això. És el que canta tothom i a mi m'agrada cantar diferent. Molt bé. Hem sentit que parla amb el seu cavall. Això és veritat? Sí, m'agrada comunicar-me amb ell. Jo estic molt sol aquí i per això m'agrada estar amb ell. Llavors, podríem fer-li una entrevista i vostè tradueix tot el que diu? Sí, Gràcies. de res. Comencem amb l'entrevista al cavall. Cavall, realment el monge tradueix tot el que tu dius? Diu que sí. Cavall, per què fas aquests gestos tan raros? Diu que li agrada comportar-se així. Molt bé, moltes gràcies. Fins aquí l'entrevista. A vosaltres. Què fa el cavall aquí? Cavall! S'ha escapat. Tu, què fas? Què fas? No! Deixa'm! Agafa la càmera! No! No! S'ha escapat! Doncs bé, ara que ja l'hem escoltat, adeu a tots i bona nit a tothom. Espera, espera. Abans d'acabar us volem dir que vam trobar un comportament molt estrany en el monge. Hem col·locat un escriu ocult en la casa d'aquesta persona. A veure com ha quedat. El monge a cop de suro va i diu el que jo dic. Estic fart d'aquest pèl de meuca. Cago en la Verge Maria. Pau Duran des del monasteri del monge, Pochinki News. Bona nit. Bon dia, nosaltres som els informatius de Caldes TV. Avui dia 26 d'octubre informem de que s'ha escapat Helena Armengol de la presó de Caldes de Montbui. Estava acusada de bruixeria, odi a l'església i robatori d'un instrument. Els fets transcorregueren d'aquesta manera. El dia 24 d'octubre, aquesta seguidora del dimoni va cometre un crim en contra del catolicisme, tocant una cançó a la plaça del Lleó, composada per ella en contra de la religió i de l'església. La va tocar amb una xirimia. Aquest va ser l'instrument robat. Més tard va començar a cantar-li ella mateixa. Els seus versos mostraven fàstic cap a Jesucrist i la Verge Maria. Els habitants de Caldes van quedar molt sorpresos i espantats. Finalment va ser condemnada a la mort a la forca. Però fa 2 dies es va escapar de la presó misteriosament. El més esgarrifant de tot és que els veïns que viuen a prop encara escolten el seu cantar quan es fa fosc. Gràcies per la seva atenció. Hola, bona tarda. Soc la Laura. Avui, dia 16 de setembre de 1132, us oferim una notícia d'última hora.
Ara l'Aroa, l'Ester i jo us l'explicarem amb tot detall. Un fuster anomenat Todo ha creat dos nous instruments, la zanfonya i la xirimia. La zanfona és un instrument que la família de corda fregada fet de fusta derivada de l'organistrum. La zanfonya té 4 cordes que vibren amb la fricció d'una roda que gira una manivella. Hi ha un teclat per distingir les diferents notes. La xirimia és un instrument de vent que consta d'un sac i tubs pels quals entra i surt l'aire. Un altre tub similar a una flauta per on es toquen les notes. Ara passem a la següent notícia. I bé, jo soc la Lucía. Jo l'Helena. I jo l'Abril. I la segona notícia consisteix en un cas molt impactant, que semblava un casament normal dels que diàriament celebrem i seguidament us explicarem aquest peculiar cas amb més detall. Fa 2 dies, al castell medieval es va celebrar la cerimònia del casament de la noble Helena amb el joglar Adam. Van acudir 103 persones i va ser un event molt emocionant. Després es va celebrar una gran festa al centre de la ciutat amb molta música i molt menjar. És indefinit el nombre de persones que van acudir a la festa de la ciutat, ja que van haver-hi molta gent. Això sí, no tot va ser felicitat. A l'hora d'arribar el pare de la noble Helena va intentar acabar amb la cerimònia, amb la vida del joglar, abans degut a que no acceptava que la seva filla es casés amb un joglar sense títols. I bueno, fins aquí la notícia d'avui. Aquí el nostre taula de notícies acaba i espero que us hagi servit la informació que us hem donat i fins demà. Hola, bon dia. Us informem des de TV News. El passat 23 d'octubre, per la tarda, uns nens que estaven jugant a la platja es van trobar uns instruments a la vora del mar i se'ls van emportar. Resulta que aquells instruments havien desaparegut feia dies i els estaven buscant. Els lladres el van tirar al mar i van aparèixer a la platja. La gent del poble va començar a investigar qui podria haver sigut i van trobar un possible sospitós. Aquell home ja havia sigut sospitós d'altres robatoris més d'un cop. Un dels instruments, un llaüt, el van trobar sense una corda a la casa del home sospitós. La gente había decidido que tenía que pagar por lo que había hecho. A consecuencia de esa decisión, hoy por la mañana había salido que el ladrón había estado ahorcado en la sala, en la plaza del pueblo. Moltes gràcies per la vostra atenció. Us seguirem informant. Fins demà.